Hola veïns i veïnes, ràpidament us expliquem l'activitat del nostre grup, el primer grup a l'oposició a l'Ajuntament durant el darrer mes, el mes de març, un mes que hem dedicat a explicar les nostres propostes per impulsar el comerç d'Igualada davant els tancaments comercials que hi ha hagut aquestes darreres setmanes i aquests darrers mesos. Tres grans àmbits d'actuació són els que proposem: planificació urbanística, crear una experiència de compra i un pla de xoc, com per exemple un pla de locals buits, propostes que van portar també al ple de l'Ajuntament i hem de lamentar que el govern de Junts va ser l'únic grup de l'Ajuntament que hi va votar en contra. Durant aquest mes de març també ens hem reunit amb l'alcalde d'Esparreguera per abordar demandes conjuntes des dels dos ajuntaments, des d'Igualada i des d'Esparreguera, interessos comuns com per exemple la millora del servei de Montbus i la reforma de l'autovia A2 per adaptar-la als estàndards de seguretat europeus. I durant el mes de març també hem presentat els resultats del primer any de funcionament de l'Oficina d'Acompanyament Digital, una iniciativa del nostre grup d'Igualada Som-hi, el PSC i el grup municipal Igualada Oberta a l'Ajuntament, i que ha funcionat. 131 persones ja s'han beneficiat d'aquest servei per ajudar-los a fer tràmits digitals durant el seu primer any de funcionament. El mes de març ha estat un mes també de moltíssimes activitats a la ciutat, com per exemple la Setmana Santa, que l'hem viscut amb les processons de Fàtima i amb la Festa del Sant Crist. Hem acompanyat l'Igualada Hoquei Club a la fase final de la Copa del Rei a Calafell. Hem estat també a la cantata escolar d'Igualada, en diversos establiments de la nostra ciutat. També hem participat a la botiga al carrer d'Igualada Comerç, a la Fira de l'Ensenyament a l'Escorxador. Hem celebrat l'aniversari del Centre Cívic de Fàtima, 29 anys, i també hem estat a la calçotada del barri del Sant Crist amb tots els veïns i veïnes d'aquest barri de la nostra ciutat. El mes de març també ha estat marcat per la commemoració del Dia Internacional de les Dones. La nostra activitat a l'Ajuntament no s'atura, seguim treballant per Igualada.